Una cosa és un skater en una zona lúdica pensada per ell i d'aquestes se'n veuen a Barcelona i fins i tot ens recorden una mica el que passaria en la cultura nord-americana, on això està molt més estès. I una altra cosa és que vagis pel mig d'una acera i t'abordi un skating i et tiri al terra. Això és el que... Però no és un problema de l'instrument que s'utilitza, sinó de la manca de cultura del respecte a les persones. És a dir, que en última instància és saber quins són els límits de la teva llibertat. Jo crec que a hores d'ara la gent s'ha convençut, i en això l'esquerra ha tingut una gran responsabilitat, de que qualsevol cosa que un desitja és un dret, i això no és cert. Això no ha estat mai així. De fet, la construcció dels drets moltes vegades es fa per lluita entre dos parts, una que diu que té la llibertat de fer no sé què i l'altra que diu que té la llibertat de fer no sé quantos. Un exemple més clar és el dret al silenci. Realment té un dret a expressar-se o l'altre té dret a que la gent es calli. Escolti, alguna vegada haurem de decidir això, però està clar que no serà perquè tingui dret algú, perquè sabem que algú està perdent una part del seu patrimoni de llibertat si es reconeix un dret. Un dret és sempre un deure per un altre.